Hola, som els alumnes de l'ESO de l'Institut Torrevicenç i us volem presentar el nostre projecte Estim Ambient, que l'hem dissenyat per fer sostenible el nostre institut. I en què consisteix aquest projecte? Donarem solució als dos reptes, el reciclatge i la mobilitat sostenible. Apa, doncs. Per això hem creat aquests punts verds que s'utilitzen per reciclar diferents productes. I aquí podeu veure quin tipus d'usuari sou fent aquest qüestionari. Aquí tenim dos contenidors, el del punt verd i el de piles. Aquí, òbviament, es tiren les piles. I aquí, per exemple, si tenim una pela de mandarina que no ens hem menjat a l'hora del pati, a l'orgànica. I totes aquelles restes que no sabem on van, doncs les posem aquí, al contenidor de les restes. I encara ens queda el tema de la mobilitat sostenible. Com anem a l'institut? Pilar, tu com hi vas a l'institut? Pues mira, Raúl, jo a l'institut vinc en cotxe, però després de conèixer el programa Estim Ambient, penso que he de ser més sostenible i a partir d'ara aniré a peu. Molt bé, Pilar, ja que, com tots sabem, petites accions fan grans canvis, tal com diu el mític Capitán Siam.